Així comença Barcelona, obra de Pere Riera com a homenatge a la gent que va viure els bombardejos del 17 de març de 1938. Emma Vilarasau i Míriam Iscle es posen a la pell de dues antigues amigues amb assumptes per resoldre. Una és una actriu que decideix marxar de Barcelona quan comença la guerra i l'altra, vídua i amb fills, opta per quedar-se a casa i resistir. Menjarem sense sal, 3 setmanes, seguides. Esteu avisats. Si diu el capità, la tropa no s'hi pot. No, sisavi, que és una dona sola i nosaltres som dos. Hi ha dones fills que volen per un regiment. Així, amb la Guerra Civil de rerefons, Barcelona fa focus en el relat humà d'una família i el retrobament d'aquestes dues amigues que hauran de solucionar el problema que les va separar.